Molt bon dia, pendents d'aquest temporal de tramuntana que ha d'anar guanyant força i serà, sobretot, demà diumenge, quan arribaran al seu màxim, vents que poden superar 100 km per hora. També tensió en aquesta situació marítima, amb ones de més de 8 metres i sensació de fred, de ballada de temperatures, sobretot en aquestes bandes on bufi vents, la sensació tèrmica serà gèlida, ja ho tens, sobretot amb la presència del vent. I precipitacions ben poquetes i exclusivament cap al nord-est de l'arxipèlag. Ara ho contarem. Primer de tot, repassam fotografies, en aquest cas imatge d'ahir, amb aquesta posta de sol colorida, amb aquests núvols mitjans produït per aquests vents de mestral que eren presents. Aquests cementers han aïllat diversos indrets de les illes, amb aquesta situació també de cel variable. Sobretot avui a punts de la serra tramuntana, ho veiem de la goleta mirant cap a la serra, o a l'interior d'aquesta, cap a orient, amb aquest ambient variable. De fora de la serra, fixeu-vos, aquest cel ben blau, aquest cel net, podríem dir, amb aquestes plogudes que han tingut aquesta setmana i aquest vent que ajuda a mantenir aquesta situació de cel més clar, situació marítima en calma, en aquests indrets on no entra la tramuntana, però fixeu-vos des de la badia d'Alcúdia, des del nord de Menorca, on és que avui ja han arribat en els 4 metres, i ja ho dèiem abans, demà se poden multiplicar per 2, amb ones que podrien arribar fins i tot superant aquests 8 metres d'altura. I atenció als excursionistes demà, amb aquest vent, situació delicada també a punts de la serra de tramuntana. Ara mateix continuem amb aquesta situació de calma, en general de sol, amb arribada ja d'aquests primers núvols alts, anant primer de tot cap a Formentera, fixeu-vos, aquestes pinzellades de núvols, poqueta cosa, ai, bufa, el vent en cops moderat, un vent del nord-oest i temperatura de 14 graus ara mateix a la Sabina. Anem cap a Eivissa, amb una situació semblant, amb aquestes ennigulades que van arribant, 13 graus de temperatura, ambient fresquet, a més hem de tenir en compte que també aquest vent de mestral es presenta en aquest indret. Cap a Mallorca, situació, com dèiem, de cel destapat, amb aquest núvol, sobretot enganxat, fixeu-vos, cap a la serra de tramuntana, temperatura igual que Sant Josep ara mateix, cap a Palma. Anem cap al Castell de l'Aromb, una situació marcada per aquest ambient en general de cel destapat. Temperatura ara mateix de 7 graus, segurament serà la màxima d'avui, i hi bufa aquest vent de tramuntana i, com dèiem, aquestes ennigulades, sobretot en el sector central de la serra. I que vam a repàs cap a Menorca amb aquesta situació de moment de cel destapat, també arribada d'aquestes ennigulades altes, i ja ho dèiem, aquesta tramuntana, que en el cas de l'aeroport ja ha arribat a superar 70 km per hora, una situació que ha d'anar més. Repassant ara les temperatures mínimes de nit passada, valors que han davallat, sobretot a Menorca, a Mallorca volen dir, la resta de les illes amb aquest vent els costava més de baixar. Cap a Campos, mig grau per davall de zero, per tant, ha gelat en aquest indret, 0 graus cap a Espilarí, també cap a l'aeroport, un grau positiu a Vilafranca, també a Binissalem, i com dèiem, aquest vent de mestral que ha anat bufant a la resta de les illes deixava aquests valors mínims més elevats, Sant Joan de Labritja, 7 graus de mínima, i en el cas de Ciutadella, aquests 9 graus de temperatura mínima. Fem un repàs a les imatges del satèl·lit Meteosat, poqueta cosa, núvols baixos, que sobretot aquest dematí estaven en el canal de Menorca, fins i tot enruixats, però han esquivat les dues illes i aquesta precipitació ha caigut damunt el canal. Ara mateix aquest cel destapat, i com veiem, aquests núvols alts comencen ja a arribar a les illes amb pesos per aquest vent de mestral que bufeja amb intensitat, i per tant, aquestes pròximes hores no tindrem aquest cel tan blau, tan nítid, amb aquesta arribada de núvols. Anem a veure aquest mapa isobàric previst per demà. Fixeu-vos, que comentàvem, aquestes línies isobres bastant estretes, aquest vent de component nord, aquesta línia frontal que fregirà, sobretot, punts de Menorca, i la resta, més poqueta cosa. Sobretot, cap a Eivissa i Formentera, pràcticament no s'entamaran d'aquesta línia frontal. Anem a veure aquest mapa d'avisos per demà. Hem d'estar atents en aquesta situació marítima cap a Menorca, amb ones que poden arribar fins i tot superar aquests 8 metres d'altura, aquest avís vermell, per tant, molta precaució a la mà, avís taronja en el cas de Menorca, excepte cap a punts del sud, on serà groc, igual que Eivissa i Formentera. Avisos també taronja per aquest vent que pot superar 100 km per hora en Menorca, nord de Mallorca, Serra de Tramuntana i també Llevant. Així, per tant, aquesta situació de moment per avui cap vespre marcada per aquesta arribada de núvols alts, a Eivissa, Formentera,
També la resta de les illes i, sobretot, ja a partir d'avui, hora baixa vespre, s'han d'anar formant ennigulades cap a Menorca i ja al vespre podria caure qualque brusqueta feble localitzada, ben poqueta cosa. Temperatures màximes avui lleugerament superiors, valors que quedaran entre els 13 i 16 graus. I aquest vent, ja ho dic, anirà guanyant força, sobretot a Menorca, on ja bufarà fort, a partir d'avui vespre. Per demà, situació de tramuntana intensa, molt fort a Menorca, en cots que poden superar aquests 100 km per hora, també serra de tramuntana, llevant de Mallorca. La resta bufarà entre moderat i fort, també cap a Eivissa i Formentera. I aquest cel més destapat a les Pitiuses. En canvi, com més en el nord i llevant de les illes, cel més tapat i sobretot a Menorca, possibilitat de qualque brusqueta feble. No esperam una situació de pluges. També podrien arribar a caure quatre gotes, poqueta cosa, cap a punts del nord i llevant de Mallorca, en esquerra de la serra de tramuntana, aquestes quatre gotes serien en forma de neu a partir de 500 metres. Però no esperam cap nevada ni molt manco. Temperatures que tenen tendència de ballar, ja ho dèiem, aquí bon bufir vent, un dia gèlid, un dia d'hivern de ple, i aquesta situació marítima que han comentat amb bones que poden superar aquests 8 metres d'altura a tot el quadrant de Menorca, amb vents que podran arribar a cops de força nau, per tant, molta precaució, evitar totalment sortir la mà en aquest indret, a la resta també situació moguda, amb bones de 4 a 6 metres. I situació per aquestes pròximes jornades, dilluns encara continuarà aquest vent de tramuntana, afluixarà un poquet, però vaja, una situació de temporal encara, amb aquest cel més tapat cap al nord-est, fins i tot en qualque brusca, sobretot a punts de Menorca, temperatures que no canvien, ambient fred d'hivern, i dimarts, lleugera pujada de la temperatura, restes de ningú, sobretot cap a Menorca, podrien arribar a caure quatre gotes, i dimecres aquest vent anirà a la baixa, també aquestes ennigulades aniran desfent encara, quedarà el cel mig tapat, sobretot cap a punts de Mallorca i de Menorca. Avui vespre continuarem xerrant d'aquesta situació de temporal, que serà sobretot significativa amb vistes a demà. Llorejant, que vagi bé.